Aquest dimecres Montblanc celebrarà un ple extraordinari a petició de Junts per Montblanc. La petició és perquè el grup de l'oposició vol proposar una línia d'ajuts i bonificacions per als afectats per la riuada del Francolí. Entre d'altres mesures, Junts planteja alhora que s'obri una oficina específica per assessorar els damnificats en qüestions legals. La petició d'aquesta sessió extraordinària ha generat malestar al govern local, que ho considera una convocatòria electoralista. Crec que ja que nosaltres vam tindre aquesta actitud de que fóssim tots els grups i tots els regidors sense cap distinció, doncs home, que ens trobem a la guixeta d'entrada de registre de l'Ajuntament la convocatòria d'un ple amb unes resolucions sense que no ens diguin ni paraula i que ens n'entarem per la premsa, doncs em sembla que això d'aquí no correspon a aquest esperit unitari que van manifestar que volien tindre. Nosaltres esperem que aquesta proposta vagi endavant, perquè al final es tracta d'unes mesures que van en favor de les persones que han patit els efectes d'aquests aiguats. És simplement allò que podem fer des de l'Ajuntament de forma ràpida i automàtica, fem-ho. Les assegurances seran complicades, les ajudes d'altres administracions seran llargues, veurem com queda tot plegat, però com a mínim l'Ajuntament sí que pot prendre cartes en l'assumpte ajudant els seus veïns fent aquestes bonificacions o aquestes rebaixes d'impostos. La formació de Josep Andreu defensa que les tasques i la coordinació que ha fet aquests dies l'Ajuntament és la correcta i ja ha avançat que en aquest ple presentaran una moció alternativa.